Rival directe, una final, jo crec que tenim una oportunitat perquè juguem abans que els altres rivals també. Crec que és important aquesta jornada jugar dissabte. Crec que ens hem de mentalitzar i tindre-ho claríssim que només ens val un resultat i així estem afrontant tota la setmana. Jo crec que més que confiança ha de ser exigència, crec que no, ja no podem baixar ni una nota de del que vam fer l'altre dia, perquè realment no ens valdrà. O sigui, tots els rivals que queden ara són difícils, ja sabem el nivell que té la Lliga, i crec que ho hem d'afrontar d'igual manera. O sigui, hem d'intentar guanyar el màxim de partits possibles i jo no em puc permetre que l'equip doni menys del que vam donar l'altre dia. Doncs és un rival, tot i que està a la part baixa de la classificació, és un rival que té molt bones jugadores, és un rival que les últimes jornades a casa està traient bons resultats i serà un partit molt i molt igualat, en el que els detalls marcaran la diferència.